Soc Vicent Mifsud, soc president del comitè d'empresa de Radio Televisió Valenciana. Jo crec que la raó fonamental és que en algun moment el Partit Popular no volia acceptar una victòria laboral dels treballadors contra una decisió que havien pres ells de privatitzar al màxim la televisió pública valenciana. Jo crec que hi havia un pla inicial del Partit Popular de privatitzar Radio Televisió Valenciana en la major part possible, era un objectiu que tenien des de fa molts anys, que no l'aconseguiren inicialment l'any 2003, quan jo ho va intentar Eduardo Zaplana, que intentaren a través de les modificacions legislatives posteriors que ha introduït el Partit Popular des que va arribar Mariano Rajoy, en un pla que tenien dissenyat prèviament així, de tirar el màxim possible de treballadors públics i substituir-los per productores privades amb treballadors precaritzats. Quan això ho van intentar a través del primer ERO i la sentència dels tribunals no els va donar la raó, van entendre que si això no els eixia bé, donava un mal precedent per a privatitzar tot el sector públic. I per tant s'havia donat una lliçó als treballadors que s'havien rebel·lat contra això i havien guanyat en els tribunals, de que qui anava contra la decisió presa de tirar treballadors del carrer a través d'EROs del sector públic tindria una conseqüència pitjor, que és que es tancarien l'empresa i es tirarien a tots. Eixa és una de les causes. Crec que a banda hi ha una segona raó evident, i és que el govern valencià considerava que havia perdut el control sobre els continguts informatius de la cadena, perquè la directora general, que havien nomenat a través de les Corts Valencianes amb el suport del Partit Popular i a proposta del president del govern, crec que es va creure que podia actuar amb independència, i quan va introduir un poc més de pluralitat en els continguts de la cadena, el Partit Popular va dir que això no era el que pretenien i que enmig d'un procés que li venia de casos de corrupció que estaven a punt d'arribar als tribunals, no els interessava tindre una ràdio televisió valenciana amb certa difusió entre un col·lectiu de potencials votants del Partit Popular que anaven enterant-se d'aixòs processos i que no pogueren controlar com havien controlat en el passat totalment la cadena. I crec que això també va influir, també com el moment triat crec que va estar motivat justament també en certa mesura per als casos de corrupció abans que es produís la sentència, perquè estava produint-se la mateixa setmana que la policia va anar a Canal 9 per replegar més informació sobre les relacions entre la trama Gürtel i la visita del papa de l'any 2006. I això en certa mesura entenc que va accelerar també la decisió de tancar, perquè o sigui, la mateixa setmana que se va prendre la decisió de tancar, que va ser el 5 de novembre, 5-6 de novembre, no? No, es produeix el tancament, el tancament es produeix el 29 de novembre i en els dies previs havia anat la policia a Canal 9 a recopilar més informació sobre les investigacions que estaven duent-se al Tribunal Superior de Justícia de València del cas Gürtel i les vinculacions de la trama de Francisco Correa i Álvaro Pérez el Bigotes en la contractació de la visita del Papa de València. Jo crec que no només els combatius, jo crec que hi havia una clara voluntat de tirar a molts treballadors públics, especialment els més veterans de la cadena, i sobretot de l'àrea tècnica, perquè l'objectiu era on més negoci es podia fer contractant a través de productores privades era personal tècnic, i per això l'objectiu era tirar el 80% del personal tècnic i tirar el 20% per exemple, del Departament d'Informatius. També és cert que a aquest departament hi havia més gent pròxima a la direcció i al Partit Popular, perquè també en els últims anys havia entrat més gent afí, i per tant això crec que s'ha produït. Però crec que no va ser només això, crec que si el pares analitzar com es va
dissenyar la gent que eixia, és evident que hi havia una clara tendència per desfer-se de gent combativa, però també es va tirar a gent del Partit Popular i tal, perquè quan tu tens una plantilla amb 1.200 persones, les possibilitats de seleccionar de forma molt fina són escasses, perquè tires vas a deixar 380 persones de 1.660 i per tant tirar massivament sempre en tiraràs de tots els costats. A veure, no ha existit un acord d'extinció. L'extinció de Ràdio Televisió Valenciana la decideixen les Corts Valencianes en els únics vots del Partit Popular després d'una decisió del govern valencià i concretament d'Alberto Fabra. Nosaltres no hem pactat ninguna extinció. De fet, hi ha un annex en el pacte sobre l'ERO, en l'acord que es firma el dia 23 de març, que diu que la part social no accepta les raons que han conduït ahir, però l'empresa no ha volgut negociar la de Ràdio Televisió Valenciana, que els treballadors entenen que seria més barata i més beneficiosa per al poble valencià. Això està escrit, si no textualment, si no literalment, pràcticament com t'he dit. L'objectiu, una vegada descartada per la Generalitat, negociar la reobertura, el porta a negociar les condicions en les que ha d'eixir la gent de la cadena quan hi ha una llei del Parlament valencià que obliga a acomiadar els treballadors, perquè una de les coses que jo dic sempre és que a nosaltres, més enllà de raons econòmiques, de qüestions d'això, a nosaltres ens tiren única i exclusivament perquè hi ha una sèrie de diputats del Partit Popular que voten que ens tiren al carrer. És a dir, que el partit que es va presentar a les eleccions, diguem que eren els creadors d'empleo, han votat per a tirar a 1.600 persones al carrer sense donar opcions a buscar alternatives a tirar-los al carrer. Això és així de terrible i crec que això és una estafa grandíssima als seus electors. Posats en aquest cas, nosaltres havíem d'intentar negociar les condicions més raonables que hi haguera. I a diferència del que va passar en l'anterior, que expedient de regulació d'ocupació, que el Tribunal Superior de Justícia valencià va tombar per falta de negociació per la part empresarial única i exclusivament, en este va haver negociació per l'altra part i van anar incrementant i veient les possibilitats de millorar les indemnitzacions i també de recol·locar algunes persones de sectors nosaltres creiem que clau i de servei públic, com és el manteniment de l'arxiu de Ràdio Televisió Valenciana dels últims 25 anys i dels professionals que estan a càrrec d'ell. Davant d'això, i que també es buscaven millores per a col·lectius que per edat o per les condicions socials o per la seva dificultat per a reinserció en el mercat de treball milloraven les seues eixides al carrer a través dels comiats, vam entendre que es donaven les circumstàncies i les condicions per a signar un acord. I en aquest sentit creiem, no estem satisfets perquè el nostre interès era continuar treballant i mantenir la Ràdio Televisió Valenciana oberta i creiem que era possible i més barat i més útil per a la societat, però quan hi ha dues parts i una es nega a negociar d'aquesta banda, crec que hem firmat una cosa que sense ser satisfactòria per a nosaltres i fins i tot sent dolorosa per a nosaltres, és la menys mala que podíem trobar ateses les circumstàncies en les que es trobem, perquè la reobertura era una qüestió legislativa que depenia dels diputats del Partit Popular, no dels que estàvem asseguts en aquesta taula per a negociar. Jo crec que per por a una informació que no controlaven, va haver molts anys de control de continguts en Ràdio Televisió Valenciana, d'una manipulació molt greu i d'un arraconament de l'oposició i de tots els sectors socials que eren crítics
el govern del Partit Popular, i de sobte quan vam veure que ahir podia entrar altres veus i altres paraules i damunt en un moment en el que el Partit Popular tenia poca capacitat per a contar grans èxits o fer grans inauguracions per les restriccions pressupostàries i en el que la situació econòmica era cada dia pitjor, ja anaven destapant-se els desastres de l'època dels grans fastos de camps, van tindre por de que la gent veiés un mirall el que estava passant a la societat. I al mateix temps crec que l'anunci de tancar de Fabra i la reacció dels treballadors encara es va multiplicar aquesta por per 3, perquè a aquest nivell d'informació de Ràdio Televisió Valenciana d'estos dies, dia que passa, dia que ens afonen la misèria. D'ahir la urgència i la celeritat per a tancar. Vale, perquè creus que té algo que veure amb el comitè d'empresa va presentar una proposta d'ERE, de viabilitat, després de que Fabra anunciara la nul·litat, amb una plantilla més reduïda, EREs amb bases incentivades, amb jubilacions, que s'ajustava més o menys al pressupost que tenia la Generalitat per aquell any. Creus que aquest por va ser el que va fer que no acceptaren aquella proposta? Jo crec que en ningú moment van tindre intenció d'acceptar. Ells havien pres una decisió i no anaven a modificar-la. El que passa és que nosaltres havíem d'insistir en que hi havia alternatives i havíem de plantejar-les, i la seva intenció inicial era no rebre'ns. Nosaltres hem estat intentant que ens rebera Alberto Fabra des de fa anys, des de la constitució del comitè d'empresa, que està actualment, es va fer el 23 de novembre de 2011, i en aquest moment ja li enviarem una carta a Alberto Fabra per a que tinguem una reunió amb ell o amb el conseller que ell delegara per a parlar del futur de Ràdio Televisió Valenciana i buscar mesures de viabilitat. No ens va rebre, ens van amagar els informes que hi havia, ens van dir que ens rebria en el seu moment Paula Sánchez de León, però la van destituir allí del govern i se'n va passar a ser delegada del govern i no es va produir aquella reunió, i només vam tindre una reunió amb la subsecretària Cristina Macías de la Conselleria de Presidència quan anava a tramitar-se la llei de canvi de Ràdio Televisió Valenciana a l'estiu del 2012. No se'ns ha volgut escoltar en ningú moment. El que vam fer nosaltres en aquesta proposta senzillament és traslladar la idea que ja havíem traslladat en el primer ERO, que hi havia alternatives per a fer viable Ràdio Televisió Valenciana sense tirar massivament els treballadors, però com l'objectiu justament de la Generalitat del Partit Popular era tirar a treballadors perquè una vegada buida es poguera privatitzar, no contemplaven cap altre escenari. Crec que no el van contemplar en cap moment i que l'objectiu era tancar per a buscar una alternativa privada a Ràdio Televisió Valenciana. És que crec que una vegada fet s'han donat compte que no és tan fàcil invertir diners públics en televisions privades sense que xoque o vulneri la legislació. Hi havia un pla general que es va dissenyar quan el Partit Popular tenia previst arribar al govern, que inclús ells pensaven que podia haver-se produït això abans, al voltant de 2010, quan Rodríguez Zapatero va estar a punt de perdre una votació sobre les mesures econòmiques que trencaren la seva política que havia mantingut fins a aquest moment, i va anunciar les retallades del govern del PSOE el maig del 2010. Per aquests dies el Partit Popular ja vislumbrava la possibilitat de canvi de govern, ja hi havia una estratègia, estava previst de modificar la llei audiovisual i d'obrir la porta a la privatització de les televisions públiques autonòmiques. En paral·lel a això es van crear dues empreses que pretenien quedar-se en tot el mercat de les televisions autonòmiques espanyoles, que eren Sequoia
que era una empresa en el Consell d'Administració de la qual estava Miguel Ángel Rodríguez, el portaveu del govern de José María Aznar, i una altra que era Vértice 360, que és una empresa que crea el marit de María Dolores de Cospedal i que després la va abandonar, però té en la seva direcció a Josep Piqué i també portaveu del govern de José María Aznar, i en la direcció també estava el nebot de l'home de María Dolores de Cospedal. Aquesta empresa, de fet, és la que s'havia quedat la xicoteta part de privatització del prop de 10 milions d'euros de diners públics per a fer una part dels continguts de nou privats, i havien de començar l'1 de gener de 2014 a treballar, i s'ho havien quedat. Després d'un concurs i tal, al final s'ho va quedar aquesta empresa, el que passa és que no va poder començar a fer ninguna emissió ni a participar en els continguts de la cadena perquè es va tancar un mes i 3 dies abans. No exactament. El contracte programa de Ràdio Televisió Valenciana era una previsió per la qual la Generalitat, que era la primera vegada que el teníem, donava una quantitat, en aquest cas per a 2014 eren 68 milions d'euros, per al funcionament de Ràdio Televisió Valenciana a canvi que es produïren una sèrie de continguts. Però com que s'estava pendent de la resolució sobre la sentència del primer ERO i en cas d'haver-se declarat improcedent o nul, com va ser el cas final que es va declarar, això anava a comportar unes despeses addicionals. Rosa Vidal va posar una clàusula que era que aquests diners els assumirà la Generalitat o, en tot cas, si no s'assumien, no podia funcionar la cadena perquè era obvi que si es reincorporaven els treballadors en 68 milions d'euros no hi havia prou per a funcionar i per tant s'havia de dissoldre el contracte. El que no hi havia per què fer era tancar la radiotelevisió i més quan existia un pla de viabilitat que ho permetia. Jo estic convençut, i ho he dit en tots els fòrums on estic, en que si la Generalitat el dia 5, 10 o 25 de novembre, quan nosaltres li presentarem aquella alternativa, fa una oferta incrementant les indemnitzacions inclús per davall de les que pagarà ara d'aquelles persones que va tirar, més de 300 o 350 persones de les que s'havien tirat en el primer ERO accepten aquest increment de les indemnitzacions i no es reincorporen a la cadena. I algunes de les que estaven treballant també s'havien acollit a això, en la qual cosa ja s'havia produït una reducció significativa que havien pogut després, a través d'EROs temporals o a través d'una reduccions voluntàries de temps, de jornada i de salari i tal, jo crec que haurem abaixat els costos moltíssim i que haurà eixit al final tot més econòmic, però no va haver voluntat perquè no era aquest l'objectiu. La primera és que no hi ha alternativa. No hi ha alternativa i el sector públic ha de defensar els drets fonamentals dels ciutadans allà on no hi ha sector privat que ho faci. I és un dret fonamental que no s'ha discriminat per raó de llengua. Hi ha un sector de la societat valenciana que tenim els mateixos drets a priori, tenim el dret de sufragi, tenim el dret de vaga, tenim el dret a la vivenda en les mateixes condicions que els que parlen altra de les llengües oficials així, però no tenim el dret a la informació en la nostra llengua pròpia. Som una gent discriminada, en la qual se'ns discrimina tenint una participació activa en la societat a un nivell d'igualtat per al tema de la nostra llengua. La Constitució diu que els col·lectius i les persones
tenen dret a aparèixer en els mitjans sense que se'ls discrimini per la seva llengua. Però si no hi ha mitjans que parlen la teua llengua, és molt difícil que puguis participar, perquè pot passar, hi ha emissores que parlen castellà i que alguna persona que ho vol fer parla en valencià i no hi ha problema en l'àmbit territorial, però és difícil. Això exigeix un grau de compromís que no té tot el món i crec que en la decisió d'Alberto Fabra de tancar Ràdio Televisió Valenciana el que s'ha fet és portar-nos a la situació en la que estàvem en el franquisme, que la gent valencianoparlant que gastava la seva llengua en normalitat trobava que això era una llengua d'àmbit privat i que hi havia una llengua per a les coses importants. I alguna gent entenem que no, que n'hi ha així dues llengües i que les dues han de conviure en igualtat i damunt en una qüestió de que una és la nostra, la pròpia. Concretament, alguna gent, jo mateix, jo en tot el meu entorn familiar només en parlava una i les altres que sé me les ensenyaves a l'escola, el castellà i l'anglès, una més pronta i una altra després, però en l'escola i en la tele, perquè quan jo era xiquet només n'hi havia una tele i vaig aprendre el castellà i en la tele vaig a l'escola. Després vaig començar a tele i per tant sé la importància que té la televisió i la ràdio per a configurar la realitat de les persones. Bueno, el que és evident és que tindre una cosa que estàs pagant salaris per no emetre i per no fer la feina, jo crec que no és només què costa més o què costa menys, és a dir, és més barat, possiblement és més barat tancar Ràdio Televisió Valenciana que tindre-la tota la vida en marxa, però el que ho ha de valorar és si valia la pena gastar-se els diners de 3 anys de funcionament de Ràdio Televisió Valenciana en un moment de crisi com l'actual per a pagar-ho ara, per a tancar-la ara, i si valia la pena tindre els treballadors, gastar-se pràcticament la totalitat del pressupost que tenien en costos laborals per a 2014 tenint els treballadors sense treballar. Jo crec que una persona ha de dir no són només els costos, són en què s'han anat aquests costos, si és que se'ls ha estirat el fem, jo crec que és una mostra òbvia de mala gestió. I el que nosaltres tenim clar és que el tancament de Ràdio Televisió Valenciana s'acostarà molt als costos de mantenir-la oberta durant 3 anys. Això és el que nosaltres calculem. En els pressupostos que en aquests moments costava tindre-la oberta durant 3 anys, estem parlant de 68 milions d'euros d'aportació de la Generalitat per a tindre-la oberta. Això la feia la radiotelevisió més barata en cost ciutadà any d'Espanya, estava al voltant de 13,5 euros per ciutadà i any, quan, per exemple, TV3 supera els 40 milions d'euros, o una alternativa de gestió pública però feta a través de productores privades com és Televisió d'Aragó, costa més de 37 euros ciutadà any, i per tant la nostra era molt més barata, i ja han vingut a gastar-se aquesta quantitat de diners. I a més hi ha una part que tampoc sap molta part de la ciutadania, i és que l'antiga Ràdio-Televisió Valenciana, no la nova societat que es va constituir en 2013, tenia un deute acumulat de prop de 1.200 milions d'euros, sobretot deute financer en bancs. I aquest deute, independentment del tancament de Ràdio-Televisió Valenciana, ha de continuar pagant-lo la Generalitat. Si és que la Generalitat, a banda del que es gastarà en el tancament de Ràdio-Televisió enguany, haurà de pagar vora 100 milions d'euros addicionals enguany, 100 milions d'euros més l'any que ve, 100 milions d'euros més en 2016, 100 milions més en 2017, i així fins a més del 2020, per a pagar deute que es tenia de l'anterior Ràdio Televisió Valenciana
i que no se n'havia anat la major part d'ell en funcionament de Ràdio Televisió Valenciana, sinó en contractes com el de la Fórmula 1, com el dels equips de futbol, i també molt d'ell en interessos de la banca, perquè demanaven préstecs a 20 anys que anaven refinançant des de 1998, i això ha anat augmentant la bombolla exponencialment. I per tant, tots aquests diners són diners que perd el poble valencià i que haurà de continuar pagant el poble valencià, i no produeix ningú estalvi el fet de tancar Ràdio Televisió Valenciana. A mi m'agradaria que Ràdio Televisió Valenciana fora en valencià, pública, perquè crec que des del sector públic, en treballadors públics, es pot fer millor Ràdio Televisió Valenciana, a pesar dels errors del passat, i sobretot que fos una ràdio televisió plural i respectuosa amb la intel·ligència dels ciutadans. Moltes vegades una de les qüestions que no ens... pareix com que una televisió autonòmica i feta en valencià ha d'abordar temes molt locals i amb un nivell intel·lectual un poc per davall d'altres coses. Crec que si ja està analitzant-se en general el contingut de totes les televisions, crec que la nostra hauria de tenir un respecte per la intel·ligència de ciutadans valencians, que és la mateixa que la de la resta del món, i crec que tenim una llengua en la que es pot abordar qualsevol contingut i qualsevol tema de qualsevol complexitat. I es pot fer ciència i es pot fer els temes humanístics més interessants, i una televisió que entretinga, que no sigui xabacana i que no banalitzi. I això m'agradaria molt. I sobretot una televisió en la que la gent poguera participar i se l'escoltar. Jo soc partidari que hi hagi, per primera, una certa independència dels òrgans de direcció de l'empresa, que crec que s'aconsegueixen buscant, si pot ser, consensos o majories àmplies per a l'elecció que no comporten la tria única i exclusivament per un partit polític. Sobretot desitja, i això és més un desig que un mecanisme, que la gent que gestiona siga honesta, però crec que més enllà dels organismes de control, que crec que els ha d'haver, crec que hi ha un fet que és fonamental per a que la radiotelevisió siga independent i bona, i és que els treballadors tinguin bones condicions de treball, que això pareix que és una cosa que la gent s'oblida, creen molts organismes de control audiovisual, però el millor control i la millor capacitat per a que un periodista pugui exercir la seva feina en honestedat i que no estigui sotmès a les pressions és que la seva feina, tant periodística com en altres àrees de la producció televisiva o de ràdio o de programes o del que siga, ho pugui fer sense la pressió de que pot perdre el seu lloc de treball o pot empitjorar les seues circumstàncies laborals en funció dels continguts que aborda o dels temes que planteja. Per tant, la millor garantia d'honestedat són les bones condicions laborals dels treballadors, i a partir d'ahir aquests treballadors participaran en llibertat en la tria d'organismes de control professional de la qualitat de la producció. Però crec que el bàsic, el fonamental, és que el mitjà tinga un finançament sostenible per part dels organismes públics, que no li facin estar pendent sempre d'estrenyar el cinturó per a estar pensant en els diners i no en els continguts, i sobretot que el periodista pugui pensar en la feina i no en les condicions que fer bé la seva feina pot comportar en la seva situació laboral. I això actualment crec que és el gran problema, no de Ràdio Televisió Valenciana, que en aquests moments no està emetent, sinó de la major part dels mitjans, perquè crec que
hi ha pocs llocs on el periodisme es pugui exercir sense pensar que l'endemà poden tirar el carrer en funció del que planteja.